Well. Molt bé. És un gran honor per a mi presentar aquí a Sir Anthony Beaver, perquè sabem que és una persona molt enfeinada amb el seu llibre tan interessant que està publicant, del que llegirem amb molt d'interès. I hem parlat moltíssim també sobre un amic, amb un amic comú, Gonzalo Pontón, que és l'editor a Espanya d'aquest llibre. Era a Editorial Crítica. Sir Anthony Beaver és escriptor, historiador també, i no necessita gaires presentacions, perquè tothom el coneix. És antic president de la Societat d'Alfos i ha rebut el doctorat honorari de la Universitat de Kent, Bath, Stanley i Europa, i també molts premis per les seves publicacions i llibres. També és professor visitant de la Universitat de Kent i convidat per King's College a Londres. Entre els seus estudis, té moltíssims estudis i publicacions, i evidentment hem traduït alguns al castellà, aquest gran llibre sobre Stalingrad, i també el llibre Les batalles a Espanya, i també sobre la Guerra Civil Espanyola, però també sobre la caiguda del mur de Berlín, sobre el final de la guerra i moltíssimes altres publicacions interessants. Potser el de 1984, L'últim joc de Hitler, publicat el 2015. Moltíssimes gràcies per compartir els seus coneixements amb nosaltres. Micròfon, sisplau. Micròfon, sisplau. Ha d'encendre el micròfon del senyor. Ah. Ara, moltes gràcies. És que no havia apretat el botó que calia. Els bombardejos sempre avançaran. El 10 de novembre de 1932, el primer ministre britànic, Goulding, va fer un discurs a la Cambra dels Comuns, aquí, al costat del riu. A la propera guerra trobaran que qualsevol ciutat dins d'una milla estarà bombardejada els primers 5 minuts de la guerra fins a un punt impensable durant l'última guerra. I la pregunta que ens plantegem és quina moral serà aplastada més ràpidament per aquest bombardeig. Jo penso que també per l'home del carrer val la pena adonar-se que no hi ha cap poder en tota la Terra que el pugui protegir d'un bombardeig, encara que li diguin el contrari. Les bombes sempre passaran. Baldwin, després, el mateix dia, va dir que l'única defensa era la nostra defensa, és a dir, que cal matar a més dones i més nens més ràpidament que l'enemic si volem salvar-nos. I això ho dic de manera que la gent se n'adoni el que els espera quan vingui la propera guerra. Quan va resumir, va dir que també volia recordar el que havia recordat abans, dues coses que havien succeït en la guerra anterior. Tots recordem el que es va dir i es va cridar quan es va fer servir el gas i nosaltres el vam començar a utilitzar després. Tots recordem també tots els crits que es van donar quan els tancs civils van ser bombardejats, però poc després nosaltres vam respondre i amb una naturalitat increïble també. Ningú ho va lamentar més que nosaltres. Va ser un moment extraordinari del canvi psicològic que ve en tots nosaltres en temps de guerra. Per tant, descarto qualsevol perspectiva d'alleujament pels horrors, pel que jo anomeno la limitació local d'aquest tipus. Stanley Baldwin va ser el que nosaltres parlem al període d'intraguerres, és a dir, que com la majoria dels seus contemporanis ha estat tan horroritzat per la Primera Guerra Mundial que va cometre l'error de ser incapaç de creure que la mateixa persona podria preferir la guerra a les negociacions. Però el problema era que, tot i que la majoria dels britànics i els francesos compartien aquesta actitud, els nacionalistes alemanys, després dels resultats de la Primera Guerra Mundial, van crear un desig cremant de reproduir aquest mateix resultat. La frase de Baldwin, tan alarmant, els bombardejos sempre passaran, va crear molts problemes, però va tenir un efecte contrari pel que fa a la producció de la determinació de la resistència a través del desenvolupament de l'artificialitat
l'artilleria aèria i de la defensa antiaèria. Malauradament, la frase també va fomentar els líders feixistes en centrar-se en els bombardejos com a mitjans per aterrar i aplastar a la població civil a rendir-se. Els primers intents de fer servir els bombardejos van ser durant la Primera Guerra Civil. Hermann Göring estava encantat amb la decisió de Hitler el 25 de juliol de 1936 de donar suport al general Francisco Franco i als nacionalistes que s'aixecaven en contra de la República. Va reconèixer durant els judicis de Nuremberg, el vaig instar a Hitler a donar suport sota totes les circumstàncies. Primer, per evitar la divulgació del comunisme i després per provar tot el que fa als avenços tècnics. És a dir, que el Ministeri de Luftwaffe va començar a seleccionar pilots i a organitzar també l'enviament de 28 transportadors aèris que també podien actuar com a bombardejos i 6 Hankel 51 per avió. El nom per tota l'empresa va ser Unternehmen Afloja Sulfur, Operació Foc Màgic. A Roma, també, el 21 de juliol de 1936, Benito Mussolini, alentat pel seu ministre d'Exterior i cunyat, Kan Changan, va acordar enviar també 12 surveillants Maketi, 82 bombardejos, al Marroc. Mussolini, que havia determinat i alentat els italians per convertir-se en una nació guerrera, també estava entusiasmat amb aquesta idea d'augmentar la seva influència en el Mediterrani Occidental. L'artilleria alemana, sobretot el Hankel 51, es va utilitzar durant l'agost de 1936 en atacs aeris per causar pànic entre els republicans d'Andalusia i d'Extremadura. Al finals d'agost, les primeres bombes van caure sobre Madrid. La veritable campanya de bombardejos en contra de Madrid no va començar fins al 29 d'octubre. Els assessors alemanys amb els nacionalistes volien veure quins eren els efectes en la moral dels civils. El 13 d'octubre, un atac aeri a Getafe i 5 dies després es va capturar el representant. Però aquell dia els lluitadors soviètics es van veure al cel de Madrid per primer cop. I la legió Còndor va canviar de tàctica el 19 de novembre i juntament amb els italians el Junker 52 van deixar caure el pànic també sobre la població. El 4 de desembre, von Richthofen va escriure en el seu diari que van deixar caure 36 tones de bombes en només un dia. Això, evidentment, va ser petit en comparació amb els atacs massius després durant la Segona Guerra Mundial i no més de 525 persones van ser assassinades durant aquesta època. Però, evidentment, va ser el primer exemple d'una campanya de bombardejos sostinguda en contra d'una gran ciutat. Ràpidament el que va quedar clar és que aquests 7 antiescuts podrien trencar els atacs durant el dia, però no podien fer res en contra d'aquests atacs aèris de nit. 4 anys després, el Luftwaffe, els seus atacs sobre Londres van passar dels bombardejos de dia als de nit i les forces aèries reals van poder fer molt poc, només un parell de Vulcan Fallpy i fins i tot amb l'assistència dels grans radars, trobar els radars de l'enemic en la nit era com buscar una agulla amb un paller, com sempre. I, evidentment, l'atac aeri més terrible de la Guerra Civil Espanyola va ser sobre Guernica, però no va ser l'únic o el primer. El primer dia de l'ofensiva del nord, 30 de març de 1937, Handelhofen va enviar els bombardejos alemanys també per aplastar la ciutat de Durango. I Hankel 51, artilleria sobre els civils, no va haver-hi cap objectiu militar en aquest cas. Menys d'un mes després, dilluns 26 d'abril, les tropes basques van començar a retirar-se cap a Guernica i la legió Còndor va atacar al vespre. Aquest nou mètode de bombardejos aeris va ser provat per la legió Còndor en contra de les posicions republicanes al voltant d'Oviedo. Richthofen va utilitzar els bombardejos per destruir Rotterdam, Belgrau, Hania, Heraklion, Creta i altres ciutats també de la Unió Soviètica, incloent Stalingrad.
Altres tàctiques desenvolupades durant l'època per part d'aquesta legió incluïen una versió prototip de napalm i també una nova tàctica aèria amb les mesures U-89 que s'havien provat ja a Espanya. La formació tradicional havia volat també a Vixo amb 3 avions, un 4, i la Luftwaffe a Espanya després va canviar a treballar per parelles i van trobar que era molt més efectiu. Les forces aèries havien seguit aquesta pràctica durant la batalla de Gran Bretanya 1948, que és la força dels dits, amb 2 parelles treballant conjuntament. Una de les preguntes més plantejades pel que fa a la Guerra Civil Espanyola és si la contribució d'aquesta Legió Condo i l'Aviazione Legionario van guanyar la guerra en nom dels nacionalistes. Jo crec que la majoria d'historiadors estaran d'acord en que els nacionalistes probablement haurien guanyat igualment, però les forces aèries nazi i feixistes, sens dubte, van accelerar aquest procés. El principal avantatge de Franco, irònicament, va ser la política aèria activa del govern de Negrín, dictada pels assessors soviètics i pels comunistes espanyols sota les ordres de Stalin. Això consistia en muntar ofenses conspícues, Brunete, Teruel, per actuar de forma de diversió, però també per demostrar que l'exèrcit popular era un exèrcit regular d'un estat regular. En qualsevol cas, la concentració de les millors formacions i forces de tancs dels republicans en zones petites presentava l'objectiu perfecte per la superioritat aèria dels nacionalistes i van destruir la capacitat dels republicans per resistir-se fins que va esclatar la Segona Guerra Mundial. Una estratègia molt més defensiva, sens dubte, hauria estat molt més efectiva. Les victòries de tota la guerra de la República van ser la defensa de la línia XYZ al nord de València al juliol de 1938. Un èxit que, sens dubte, no es va donar a conèixer perquè els comunistes no hi van participar. Amb posicions ben preparades, 20.000 víctimes en els atacants nacionalistes que van patir només la meitat d'aquesta xifra. La combinació de l'efectivitat de la Legió Condol va arribar durant l'ofensiva d'Aragó, 9 de març de 1938, poc després de la derrota de l'ofensiva republicana en contra de Teruel. Karl von Richthofen va fer servir els seus bombardejos per atacar refugis i també centres d'aprovisionament a la rereguàrdia. Els seus esquadrons van recórrer les trinxeres de l'exèrcit popular mantenint els caps clotats fins a l'últim moment, de manera que atacaven patint poques víctimes. El pitjor exemple del Luftwaffe fent servir la Guerra Civil Espanyola com a laboratori militar va ser després de l'ofensiva d'Aragó, quan volien provar si aquest nou bombardeig, el Goldwigen Stuker 87, podia deixar caure una bomba de 500 kg a 5 metres de l'objectiu, tal i com ells havien anunciat. El 2003, el Bundeswehr Italy de Brescia, vaig descobrir amb un foc del Condoleezza una col·lecció extraordinària de mapes, diagrames aeris, tota informació acompanyada d'un gràfic dels bunkers d'Auschwitz. Tots aquests documents detallaven aquests experiments que es van dur a terme amb l'ús de bombes de 500 kg en 4 pobles, Albocata, Ares, Benassal i Viladecans. Cap d'ells van ser ni defensats ni ocupats de qualsevol manera per les forces republicanes. De fet, la necessitat de garantir que no es va tancar ni capturar cap Stuka per part dels republicans requerien que aquests experiments es fossin després de l'ocupació per part dels nacionalistes de tota la zona. Va ser l'exemple més sanguinari de la prova d'armament militar en tota la guerra. Aquest descobriment dels arxius ha portat a molts documents que es diu l'Stuka experimental, perquè Hitler bomba Verdeo, 4 pacíficos pueblos de Castellón. I això està fet per SICAFIMS i està finançat pel Ministeri Espanyol de Cultura.
i ens permet entendre una miqueta també tot aquest fenomen al Festival Internacional de Cine de Sant Sebastián. Durant l'hivern de 1936 entre 1937, l'Aviazione Legionario va augmentar fins a 5.000 homes. La illa de Mallorca es va convertir en la base principal, sobretot pels atacs a València i a Barcelona. Durant la lluita i els enfrontaments al riu Jarama, 1937, els italians i els bombardejos van derrotar els xatos soviètics també amb avió, amb lluites al camp de batalla. Les forces del bombardeig italià freqüentment van ser criticades pels nacionalistes i els aliats alemans durant la guerra al nord, durant aquella primavera, quan Salvador Marchetti va atacar els objectius erronis. Fins i tot, Furious va provocar el 5 de febrer de 1938, quan els bombardejos italians, obrint la contraofensiva per recuperar Teruel, van bombardejar les tres parts de Galícia, Marroc i Sierra de Palomera. Esperant, mentre esperaven atacar, els van bombardejar en comptes de les línies republicanes. Va ser durant aquesta ofensiva d'Aragó que els esquadrons dels bombardejos italians van començar a arribar a objectius més fàcils d'aconseguir. 3 de març, deixar caure 10.000 quilograms de bombes al Canyit, assassinant a 200 civils. Després van dir que la destrucció havia estat causada pels mateixos republicans, com en el cas de Guernica. Tortosa i Balaguer, també destruïts pels bombardejos el mes següent. Barcelona en si havia estat bombardejada per l'exèrcit italià febrer 1937 i durant aquest any pels bombardejos italians des de Palma de Mallorca. Els dos pitjors atacs, 29 de maig i també l'1 d'octubre. I el gener de 1938 els bombardejos es van concentrar a la zona del port. Al igual que a Londres, dos anys després, això va significar que les zones més pobres de la ciutat van ser atacades alhora. Canciano estava encantat amb l'abast de la destrucció, que trobava que era realísticament horrible, i les forces aèries republicanes es van vengar de les ciutats nacionalistes ocupades de Sevilla i Valladolid, però mai amb el mateix efecte. Després, durant la ofensa d'Aragó, 1938, Mussolini va rellençar els atacs bombardejos a Barcelona sense explicar-li a Franco que ho volia intensificar, i va ser molt més intens. Mussolini creu que aquests atacs aeris són una manera admirable d'afablir la moral dels rojos. El 16 de març, els esquadrons de Marchetti van començar 24 hores al dia els bombardejos de la ciutat. Víctimes civils del voltant de 1.000 morts i 2.000 ferits. Mussolini, segons Ceano, estava encantat amb el fet de que els italians havien aconseguit sembrar el terror amb els seus atacs en comptes de complacència amb les seves mandolines. Això va ser enviat també a Alemanya, on estaven encantats amb aquest tipus de guerra. Al llarg de la guerra, Barcelona va ser bombardejada 130 cops per l'Aviazione Legionario, 80 cops per la Legió Condo, gener 1939, i un cop per la Brigada Aèria Hispana. En total, aquests atacs van causar més de 2.500 morts. No sé si hi ha una informació més precisa o estadístiques que sentirem després. El govern britànic, sens dubte, encara sota la influència del pronòstic alarmista de Bulwins, a 1932 va malinterpretar les estadístiques dels bombardejos de Barcelona i va mal calcular els probables efectes d'aquests atacs aeris sobre Londres. Els civils van arribar a 72 víctimes per cada tonelada de bomba. Això va ser una exageració de la xifra real, que de promig era 3,5 morts per bomba. La majoria d'elles eren de 250 quilos. Els britànics i els francesos esperaven el pitjor, el 3 de setembre de 1939, quan l'ultimàtum va arribar a Hitler per retirar les seves tropes de Polònia. Instruccions per l'evacuació dels nens de totes dues capitals es van emetre. Va haver-hi una expectativa molt gran de que les hostilitats començarien amb atacs
de bombes massius. Es va imposar el toc de queda a Londres i les grans ciutats d'Europa van patir un bombardeig massiu. Varsovia, ni Londres ni París. I la primera ciutat que va patir un destí semblant a Europa Occidental no va ser Londres, sinó Rotterdam, a Holanda. El 5 de maig 1940, el cabinet de guerra de Londres va decidir que haurien de passar l'ofensiva en contra del territori alemany. Hauria de muntar un atac aeri en venjança de l'atac Luftwaffe a Rotterdam. Pocs d'aquests bombarders van trobar el seu objectiu, però marquen el primer pas cap al que després es convertiria en la campanya estratègica de bombardejos en contra d'Alemanya. Els atacs alemanys en contra Londres i l'estratègia britànica de contestar amb d'altres bombardejos, de fet, va començar amb un gran error, un error que va ser la batalla de Britània. Una força de més de 100 bombardejos van sobrevolar i bombardejar l'est i el centre de Londres per error. I això va provocar que Churchill ordenés una represàlia en contra d'Alemanya. Les conseqüències van ser molt greus per als habitants de Londres i també van contribuir a la decisió fatal d'eliminar els objectius de les zones protegides. És a dir, tot això en un estadi crucial de la batalla. Sota la pressió de Goering, els atacs alemanys es van intensificar més si cap a finals d'agost i també durant la primera setmana del mes de setembre. En un dia van perdre 42 avions amb la mort de diferents pilots i molts d'altres van resultar ferits. El coneixement segons el qual la batalla estava arribant al seu final i s'estaven produint moltes pèrdues, doncs bé, era la reserva dels pilots, només ho sabien els pilots. La tarda del 7 de setembre, amb Goering mirant des del pa de Calais, Luftwaffe va enviar uns 100 avions en una mena d'atac massiu. Els avions van organitzar diferents esquadrons de la mort, van assassinar civils i la gent ho veia. La gent ho veia a mesura que anava avançant aquesta batalla. Va ser impossible, doncs, distingir quin bàndol atacava aquí. Cada cop que queia una bomba, la majoria dels esquadrons de bombardejos anaven cap a Londres. Era la represàlia de Hitler en un atent per als bombardejos d'Alemanya. I tot això va fer que Londres, amb molts ferits i molts morts, va patir un d'aquests primers atacs terribles. Però la creença de que calia atacar ciutats de nit significava que, de fet, Luftwaffe no va guanyar la batalla. Els britànics, no obstant això, encara esperaven que en qualsevol moment s'anunciaria la invasió alemanya. Es continuava atacant els vaixells en el port i ningú sabia dels objectius de Hitler. Ningú sabia que Hitler considerava que, si no aconseguia destruir tots els vaixells al setembre, la invasió per terra seria posposada indefinidament. La batalla del Regne Unit se suposava que havia d'acabar a l'octubre amb el bombardeig de nit de Londres. El bombardeig de Londres i d'altres ciutats va continuar durant tot l'hivern. El 13 de novembre es va atacar Berlín per primera vegada i això és degut al fet que el ministre d'Assumptes Exteriors havia arribat per parlar amb Hitler a Berlín. El Luftwaffe va atacar la següent nit, això ja sabia. No obstant això, planificat anteriorment, aquest atac va destruir diferents fàbriques, també una catedral, i va resultar en la mort de molts civils. La campanya, no obstant això, no va quebrantar la voluntat del poble, malgrat hi havia hagut moltíssimes víctimes civils i moltíssims ferits. També la xifra total arriba als 43.000 morts aproximadament com a resultat de la guerra. Però, d'alguna manera, a veure les coses des d'una altra perspectiva, veiem que
hi havia molts civils francesos que també van ser assassinats en aquests bombardejos britànics, la majoria, evidentment, l'any 1944, durant la liberació de Normandia. Aquesta campanya estratègica, les xifres, evidentment, varien entre 300.000 morts i 500.000 morts, es calcula. Doncs, de fet, en Churchill sabia que després de la caiguda de França al juny de 1940 i el bloqueig naval, no, era impossible seguir bloquejant navalment Alemanya. Els britànics simplement el que volien era traslladar la guerra cap a Alemanya i cap a l'est d'Europa gràcies als bombardejos. El primer any d'aquests atacs, no obstant això, van demostrar ser terribles. Churchill estava horroritzat al final del setembre del 1941 quan va rebre un informe que considerava que aproximadament el 20% dels avions llançaven les bombes a 5 milles de les seus objectius. Així doncs, el cap de l'armada aèria havia escrit un article pel primer ministre dient que calien més avions per tal de trencar la moral a Alemanya. El responsable d'intel·ligència, no obstant això, no va ser rebut per Churchill. Ell tenia un argument, l'argument segons el qual l'exèrcit britànic podia vèncer Alemanya. Chamberlain havia reconegut que sí, que hi havia una falta d'inversió considerable en infraestructures i es van començar a dur a terme aquestes inversions a l'àmbit de la marina i l'aviació, perquè era considerat la principal debilitat enfront d'Alemanya. Però en aquella època tot anava, diguem-ne, invertit en els avions, en l'aviació. No sé si va ser la decisió més encertada, sens dubte. Chamberlain, que era ministre d'Economia en aquella època, era per naturalesa molt arrogant i considerava que tot el que ell deia era fantàstic i meravellós i que ell podia directament evitar que els dictadors es llancessin a una guerra sense fi. Jo crec que és el pitjor que podia fer. Era un home completament derrotat, va morir de càncer d'estómac, algo que va ser produït per l'estrès. I, a més, feia molt malament la seva feina, és a dir, no analitzava el món amb una òptica objectiva. Aleshores, fins a quin punt aquest senyor... A veure, sens dubte no era pro-nazi, eh? No era, diguem-ne, dels que pensava que el nazisme aturaria el comunisme, no. Era algú molt complaent, no obstant això. I jo crec que és precisament aquesta complacència el motiu pel qual les coses van transcórrer com van transcórrer. Al cap i a la fi, els britànics no els van anar tan malament pel que fa a pèrdues, oi? A morts, gràcies a les bateries de defensa aèria, etc. Les pèrdues no van ser tan greus com haurien pogut ser, però, esclar, no, no va ser una bona època, ni molt menys, i no ens hauríem pas de sentir orgullosos. Anybody else? Yes. Gràcies per la presentació. Bueno. Em sap greu canviar una miqueta de tema, eh? Passar de la història a la memòria. M'agradaria a mi saber què n'opina vostè de les memòries, dels memorials que trobem aquí a Londres. Nosaltres venim d'un país, Catalunya, Espanya, on hi ha molt pocs memorials pels caiguts. Aleshores, bé, sí, algun que altre n'hi ha. I aquí, al Regne Unit, què ens en podria dir vostè? Aleshores, fins a quin punt aquests memorials són importants avui en dia per la població aquí al Regne Unit? It's very hard to... Doncs és molt difícil dir-ho. En certa manera,
Els memorials, sens dubte, són bons. Ens haurien de recordar una miqueta el passat i ser fomentats quan les esperances de la població, com a mínim, poden estudiar una miqueta més de prop els elements envoltants. És a dir, que hi ha grans debats a Oxford i altres ciutats sobre si s'haurien de retirar memorials de Tallinn, com si mai haurien existit, o de llocs que havien estat finançats per famílies, que havien aconseguit diners de l'esclavitud, etc. És a dir, que sempre hi ha un debat sobre els avantatges o desavantatges dels memorials, no? En diferents formes. Però els memorials de la Segona Guerra Mundial, sens dubte, són importants. I em sembla que els grans arguments d'aquests memorials, dels comandants, era aquesta qüestió de fins a quin punt un lamentava el nombre, bé, 60.000 víctimes hi havia hagut, no? I totes elles eren persones joves i, sens dubte, estaven seguint ordres. I va ser molt més polèmic que plantar una estàtua o un memorial al bombardeig Harris, per exemple. I Harris, evidentment, estava enfadadíssim amb la guerra. Pensava que no se li havia tractat prou bé la seva feina, la feina dels seus nois, no havia estat prou reconeguda. Per tant, tota la qüestió es va convertir en un debat. En certa manera, va ser l'equivalent britànic d'evitar el debat sobre la guerra espanyola a Espanya durant molt de temps, sobretot després de la mort de Franco, quan la gent preferia pensar més aviat en el futur i no en el passat. I, sens dubte, també va ser una veritable vergonya. Els britànics que havien intentat mantenir alta la moral durant els anys desastrosos dels anys 60 i els anys 70, quan nosaltres érem com l'home malalt d'Europa des del punt de vista industrial. Una de les coses que intentàvem agafar-nos era la idea que nosaltres havíem guanyat la guerra i, evidentment, era una fantasia grotesca per part nostra, però alhora era també una mesura prou influent pel que fa a tota la moral britànica que estava tan colpejada des del punt de vista internacional i econòmic i, per tant, teníem aquí la probabilitat de, per exemple, els equips de futbol quan jugaven en contra d'Alemanya, no? Es poden imaginar la vergonya d'una mentalitat com aquesta, si podia existir. És interessant que això no venia de la generació coetània de la guerra. Aquesta generació de la guerra, en general, tenien una visió molt més equilibrada. Van ser aquest moviment nacionalista que va recórrer el país després amb el complex d'inferioritat britànic durant el període dels anys 60 i 70. I penso també que tot el tema del memorial i de la memòria, sens dubte, s'han de fer moltes més coses. La Universitat de Brighton, per exemple, ha estat treballant pel que fa a tota la recerca que s'han fet també pel que fa a la Segona Guerra Mundial, i això és molt important i també representa una experiència molt valuosa. Sí, pregunta. Al micròfon, sisplau. Primer. No el sentim per la traducció. Em sembla que el ponent principal hauria de apagar el micròfon, no?, perquè el sentéssim. La primera pregunta és pel que fa a afirmacions. Ho sentim, però és que no sentim aquest ponent des de la cabina. Esperarem a la resposta. I és perquè el micròfon del ponent principal està encès, creiem. Tenim la sensació que són incompatibles. No, tampoc. Però la meva pregunta no funciona, no, aquest, eh? Esperarem a la resposta, ho sentim. Bé, en certa manera, no sé si mai s'ha repetit aquesta frase, no, però seria una altra història totalment diferent. The question is not what else could we have done at all, it's what do you think we should
Well, the, yes, but the whole point about... Sí, però tot el que va ser aguantar la moral fins que van arribar va ser que els Yankees esperaven que nosaltres ho féssim i és una de les qüestions per les quals no volien entrar, senzillament perquè pensaven que els britànics volien que lluitéssim per ells. Per això Churchill va decidir treballar d'una altra manera. Per exemple, tota la destrucció de la flota francesa al nord d'Àfrica o d'Iran va succeir precisament perquè Churchill havia comès un error terrible en uns dels missatges que havia enviat a Roosevelt intentant convèncer-lo de que, de fet, potser seríem derrotats i perdrien tot l'exèrcit naval. Pensava que probablement si enviaven els americans Roosevelt no podia en aquell moment ajudar, però estava horroritzat, sorprès, pel fet de que fins i tot Churchill estava perdent els nervis i per això Churchill va fer això a Iran només per demostrar que la determinació dels britànics a continuar lluitant. Per tant, al principi d'aquest bombardeig va ser intentar mostrar al món que encara estàvem lluitant, tot i que, com he dit, va ser molt inadequat. Però el problema va ser que va començar a crear la seva pròpia atracció o la seva manera de donar impuls a tota la qüestió. Una de les qüestions va ser l'efecte que va tenir en el front oriental. Això, evidentment, és un debat molt difícil, però alhora és molt important. I a Alemanya, sens dubte, els historiadors no ho volen acceptar, però sens dubte hi ha una veritat. La campanya dels bombardejos estratègica va forçar el Luftwaffe a reunir a la majoria de la seva artilleria, que van ser les més efectives per formar part d'aquesta campanya dels bombardejos. I va canviar també la manera en què l'exèrcit roig podia sorprendre els alemanys, perquè va donar un sentiment de superioritat als soviètics per primer cop. I, per tant, els alemanys fins i tot enviaven la seva aviació per sobre. Per tant, aquestes operacions per part dels soviètics van tenir molt d'èxit com a resultat el 43 i 44, deixant de banda que els vehicles americans havien estat entregats també als soviètics i, per tant, teníem alhora aquests avenços de l'exèrcit soviètic tan dramàtics al 43-42. Stalin no sabia, Churchill també ho feia servir, però recordem que cada vegada que nosaltres deixàvem el 42-43, la invasió del canal, Stalin estava furiós cada cop, però sens dubte Churchill sempre estava allà per dir que la campanya estratègica de bombardeig era el segon front. Stalin mai ho havia acceptat obertament com un argument, això, però alhora, quan sabia perfectament bé que sota mà ho havia acceptat. Ningú es volia vengar més que Stalin i la idea de que Gran Bretanya era capaç d'aplastar les ciutats alemanes, perquè no teníem aquest tipus de bombardejos. Yes. I'm sure you know the El Valle de los Caídos memorial site next to Madrid. I have been there, yes. No. Segur que vostès senten a conèixer el Valle de los Caídos, oi? Sí, sí, he estat allí, de fet. Bé, doncs fa uns dies el govern espanyol, és a dir, es va demanar al govern espanyol que retirés les restes del dictador Franco d'aquest memorial. Quelcom que va rebre el suport de tots els partits polítics, menys el Partit Popular. Té vostè algun comentari en la matèria? Sí, a veure, hi ha diferents maneres d'interpretar aquesta reacció. Un cop més, es tracta de gestos simbòlics pel que fa a monuments. Jo crec que és un memorial fantàstic, és tan bèstia, de fet, quan ho mires, però, clar, jo crec que realment és quasi millor deixar en Franco allí, eh? Perquè d'alguna manera el posa en el seu context, oi? En el context del seu propi règim. Però això és una opinió molt personal, és molt personal. Jo crec que és força perillós quan comencem a demolir doncs, escultures, a renombrar carrers. Evidentment, sí, pot generar cert plaer en determinats sectors de la societat i no dic que no estigui malament, eh? Està fantàstic. Cal, no obstant això, tenir una certa memòria del passat, de l'1 d'1 que va ser. I també tenim, doncs, aquestes plaques commemoratives que ens recorden, doncs, el nombre de presoners que van morir en la batalla. És, jo crec, no obstant això, un gran símbol en contra del feixisme. Cal anar al Valle de los Caídos. És una cosa tan fareònica, tan terrible, que va molt bé. El problema és que els feixistes
El van, diguem-ne, encaramar allà en tanca el caudillo. Sí, sí, evidentment, i això segurament seguirà sent el cas, a no ser que puguem doncs, desenvolupar algun tipus de llei segons el qual es digui que el Valle de los Caídos no pot ser utilitzat per cap tipus d'expressió política. Això hauria de ser fàcil. Així doncs, evitar que qualsevol persona es pugui allà manifestar amb les seves banderes feixistes, etc. Sempre pot passar això, sempre hi ha reductes, però el lloc realment és realment tan cutre, tan tremendo. A mi em sembla una experiència impressionant anar-hi. En aquest país els memorials mai han tingut, diguem-ne, tanta intensitat política com a Espanya. Aquí al Regne Unit, i de fet, va, no hem tingut la Guerra Civil des de fa molts més anys que no pas vosaltres. Aleshores, no ho sé, la veritat no ho sé. Jo no sóc la persona indicada per jutjar el tema del Valle de los Caídos, eh? Jo crec que és un tema molt d'àmbit nacional, o digues, com es vulgui. Molt bé, alguna pregunta més? Moltíssimes gràcies.